tothom. Bona calor, també. Bon estiu, tot. Les dones, motor de les lluites socials a Tarragona. Aquest és el títol de l'exposició que hem pogut fer un cop d'ull fora i que hem estat mirant. Bé, amics, amigues, l'objectiu de Lluites Compartides és fer una aportació a la societat per tal de cohesionar-nos més, de posar en valor els avenços aconseguits com a poble, treballant des de la perspectiva, com deia en Paco Candel, som un sol poble. I per fer-nos veure que quan anem units som invencibles. La caputxinada, el 15M, el no a la guerra, la mobilització per la immersió lingüística a Catalunya, les manifestacions a favor del dret a decidir, o les centrals nuclears, el trasbassament de l'Ebre, dels drets de les dones, del moviment estudiantil. De ara fa 4 dies, casa nostra és casa vostra, de les protestes per fer ciutats més habitables donant resposta a problemes urbans, a moviments per la pau, en defensa de la guerra, de la Unió de Pagesos, de tants d'altres que arribem a conèixer. Són alguns, com us deia, alguns dels exemples de lluites compartides, els que l'Òmnium Cultural ha volgut i vol retre homenatge. Aquesta campanya es va presentar el dia 5 de novembre, fixeu-vos, som en juny, es va presentar el dia 5 de novembre del 2016. I a poc, com una taca d'oli, s'ha anat extenent per tot el territori. Totes les lluites que s'han fet i totes les exposicions que s'han fet parlen de reivindicacions, totes, de campanyes, de mobilitzacions que van més enllà de les manifestacions històriques que podem trobar a qualsevol llibre, que identifiquem com a imprescindibles per entendre el país que tenim i el país que som avui. Són les lluites de la gent de la base, que venen i que es realitzen en diferents comarques, barris, pobles, ciutats, llocs de la feina, que han treballat a l'ombra, que no s'han vist, sense reconeixement públic. I no trobeu que ja toca fer un reconeixement? Per tant, ens mobilitzem per molts temes, ens hem mobilitzat en defensa de la llengua i la cultura, però no només. Lluites que en molts casos s'han vinculat amb intel·lectuals i amb polítics que les han dut a terme, però que no han tingut prou present el motor de diverses generacions de catalans i catalanes amb diferents orígens i amb diferents procedències que han fet i que han construït aquest país que és un sol poble, el país que tots coneixem avui. L'objectiu ha volgut ser d'aquestes lluites compartides arribar a un públic molt ampli, molt gran, més enllà de tota la gent que pot estar o no lligada o en contacte amb l'Òmnium Cultural i de trobar la confluència perquè hi ha moltes coses en comú, moltíssimes que en tenim, entre la gent que ha estat lluitant avui per la independència i altres que ho han fet exclusivament perquè volien o volen i encara estan i allà estan per una societat més justa, més sostenible o per defensar l'educació o per defensar el sistema sanitari. Ara és l'hora, doncs, de fer el reconeixement i fer un gran acte d'homenatge. Ara bé, la defensa d'aquest dret a decidir aquesta que caminem no es pot excloure, segons l'entitat, de les lluites compartides del present. Units en la diversitat ens fem més infal·libles. Aquesta terra de lluites encara té molt espai per conquerir. El manifest que presenta les motivacions de la campanya Lluites Compartides remarca precisament que Catalunya està en un punt d'inflexió, una etapa arribada a la seva fi i ara, des de visions diverses, intentarem obrir una nova etapa. A Tarragona, doncs, vàrem voler posar en valor el lideratge de les dones en les diferents lluites socials. Dones que varen trencar les normes i que encara avui les trenquen
perquè el que els hi va, el que els hi anava, era la seva dignitat, o bé dones que volen i volen, de veritat, un futur millor com a poble o com a societat per als seus fills, o bé, senzillament, una vida més digna. Per aquestes raons, doncs, avui, dia 22 de juny, inaugurem aquesta exposició, Les dones, motor de les lluites socials a Tarragona. I volem donar veu a través d'aquesta taula que m'acompanya i que moderarà en Jordi Piqué, director de l'Arxiu Municipal, com tots sabem. Per tant, tinc la satisfacció, tinc el gran orgull de presentar avui aquí aquestes dones que hem posat cara darrere de moltíssimes altres que avui no hi són, que no hem pogut ensenyar, però que simplement es veuen avui amb aquesta cara que representen moltes d'altres, a la Lola Panyalba, com és el nom? Aquí, Lola, aquí. Activista de la plataforma Salvem la Platja Llarga, després ja entrarem. Teresa Fortuny. Teresa, tenim allà. Sindicalista de Comissions Obreres, que ha bregat, i ho sabem, durant més de 50 anys en multitud d'iniciatives per millorar la vida dels treballadors i les treballadores. A la Carme Lleida, que la tinc a la meva esquerra, avui lluitant per un habitatge digne. A la Maria Lourdes Latorre, psicòloga i fundadora del Centre de Planificació Familiar de Tarragona. Molt bé. Totes elles, gràcies per ser aquí. Moltíssimes gràcies per acceptar formar part d'aquesta cara visible que avui engeguem amb aquesta exposició. Elles són al nostre territori aquest exemple de l'empenta de moltes altres dones, com us deia, en els processos d'aquest canvi social, d'una tasca que ben segur, que està oculta i amagada, però que ha donat molts fruits i ha donat molta llum. Les lluites que avui recuperem, a més, també han patit el silenci de l'oficialitat d'un règim i de la desmemòria de la deficient democràcia espanyola. Per aquest motiu, hi tenen especial cabuda les lluites de les dones antifranquistes doblement ocultes. Per rebre els homenatges, doncs, iniciarem l'acte convidant a l'entrada, i aquí tenim doncs, la filla i les netes de la Pilar Pradell, per tant, també formaran part d'aquest conjunt d'activitats del dia d'avui, que també us donem la benvinguda, quan que la mare aquí no pot estar amb nosaltres, per tant, també benvingudes. Bé, jo ara, sense més preàmbuls, només donar aquesta entrada, cedeixo la paraula a Jordi Piqué.